Artés Andorra, amb bikepacking. Això comença ja. Per aquí portem la motxilla. Pia, avui pinta bon dia almenys. Algunes paraules abans de sortir? Apretarem una mica, Sergi. Anirem fins a Andorra per la carretera bastant general, Cardona-Solsona, Oliana-Organyà, i un cop arribem a Andorra, el plan és deixar la motxilla a l'hotel i anar a pujar a Coll d'Ordino, perquè no en tenim prou. Seguim, va. Tonín, que ja es desabriga, Vinga, va, camí de Santpedor, i això acaba de començar. Aquí el Garmin que ens diu que estem de puta mare, per fer el reto. Optimus Prime. Comencem ja la carretera més pastosa, camí de Cardona, i bueno, hem fet el Dragon Khan de Santpedor. Rompepiernes total, A mi dona'm un port i jo te'l pujo. El trencacames no està fet per mi. Aviso, va amb ganes de Coll d'Ordino. Això avui promet. Una de les pujades més pastoses que farem avui. La pujada cap a Solsona. Ara. Fucking cafè, fucking croissant. Vamos! Arribem a Solsona. I ara toca jalar. Vamos! I ara toca un portet, Ahí lo dejo. A mi em va dir que havíem d'apretar. Jo apreto on se'm dona bé, que és jalant. Jo apretaré Andorra. Bueno, ja amb la panxa plena comencem a pujar la collada de Clarà, Vinga, va, cap amunt, que en resta amb Andorra ja, Vaig fent, Em preocupa més quan vulguem fer Coll d'Ordino, però ara bé. Dipòsits de gasoil plens, ben bé ara. Això és d'Espanya. Com pot sortir el vídeo, no? No em penjaran els haters. Queden 300 metres. Vaig a atacar-lo. Home, en sèrio, tio. Que cagué, rata! Com arranca-la, tio! Manillas, eso y es que fes. 400 vatios. Hem parat a fer posto ara, és que mireu les vistes. 3 hores i 10, 90 quilòmetres. Seguim, ja el següent és Organyà i disfrutar de les vistes i del pantà d'Oliana.
20 quilòmetres per Andorra. Ja quasi estem, Després de 4 hores 40, 136 quilòmetres, arribem a Andorra. I per aquí ve el Tonín. Tot bé, company? Tot bé. Volia descansar i no sabia com parar. Seguim, va, ara ve el pitjor, la pujada de la Massana. Acabem d'arribar a l'hotel i us ensenyo ràpid l'habitació. Aquí tenim el lavabo normal. Per aquí l'habitació, llits separats, les dues màquines, l'altra màquina. Esperava menys, I aquí doncs les vistes. No estan malament, Ara toca anar a l'espa. Ara ve lo guapo. Ara, perquè fa marxar i ara posarà més. Aprofita el fet de dir que Sí.